Benvinguts a la roda de premsa les notícies més destacades del mes de novembre. L'Ajuntament llança, en col·laboració amb els centres educatius Assumpció de Nostra Senyora i Elies de Benaguasil, una nova iniciativa que pretén fomentar la formació professional a través del projecte Benaguasil t'impulsa, que pretén retenir el talent jove en les empreses del municipi. Es posa en marxa el taller de musicoteràpia, dirigit a persones amb capacitats diferents. L'objectiu de la teràpia amb l'ús de la música és facilitar i promoure la comunicació, les relacions, l'expressió, l'aprenentatge, mentre es satisfan necessitats socials, cognitives i emocionals. Durant els dies 23, 24, 26 i 27 de desembre es realitzarà l'Escola de Nadal en les instal·lacions del Col·legi Lluís Vives. Està dirigit a xiquets i xiquetes nascuts entre 2010 i 2021. L'horari serà de 9 a 2, amb possibilitat d'opció de matinera a partir de les 8 del matí. Com els anys anteriors, l'escola és de caràcter gratuït i entre la programació es troben activitats com manualitats, tallers, xocs populars o activitats esportives. L'Ajuntament de Benaguasil reforça la seva plantilla amb la contractació de 4 persones desocupades, a jornada completa i per un període de 10 mesos, a través de la subvenció Empujo. Els passats dies 25 i 26 de novembre, l'autobús mòbil de la Vora va estar en Benaguasil per a informar i assessorar a la ciutadania sobre l'oferta dels serveis d'ocupació, orientació i formació laboral. L'Ajuntament està duent a terme la construcció de 69 nichos en el cementeri per atendre les necessitats de la població. Les obres que abans anaven a ritme finalitzaran a meitat de desembre. Les comissions falleres van presentar els esbossos de les falles que plantaran en març de 2025. Cada comissió va comentar els diferents lemes dels seus monuments, grans i infantils, destacant les característiques més peculiars i la temàtica de les obres que cobraran vida en poc més de 3 mesos. Baix el lema Ara, un municipi més net, llancem una campanya de conscienciació i sensibilització ambiental amb l'objectiu de donar a conèixer el nou servei de recollida de residus i neteja viària i la importància que té separar en origen i complir els horaris i els dies de depòsit. Benaguasil es volca amb l'ajuda per als afectats de la Dana. L'Ajuntament, juntament amb la Fundació Benclínic, ha coordinat accions de voluntariat i recollida massiva de menjar, roba, aigua i productes d'higiene. Des de l'Ajuntament agraïm les múltiples mostres d'ajuda dels nostres veïns, d'empreses i entitats que s'estan volcant en col·laborar amb els damnificats i animem a la ciutadania a continuar col·laborant. Gràcies.